Doncs seguim en aquest programa especial sobre la Vuelta, que ja sabeu, passarà aquest 29 d'agost per la ciutat de Tarragona en una de les seves últimes etapes entre Andorra i Tarragona, que serà el seu punt final, i també per parlar una mica d'aquest impacte de la marca turística de Tarragona, també de l'impacte econòmic que suposarà la Vuelta per la ciutat. Tenim a la consellera de Turisme i també de Comerç de l'Ajuntament de Tarragona, la senyora Montse Adán. Senyora Adán, moltes gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres. Doncs primer de tot, suposo que amb ganes d'afrontar aquesta Vuelta, sobretot per la ciutat que ho espera també amb ganes, una de les competicions a nivell estatal més importants. Doncs com deies, amb moltes ganes i molta il·lusió, perquè realment doncs, és un aconteixement especial, molt rellevant a nivell esportiu, però que ens ajudarà també doncs, a promocionar, com deies, la nostra marca Tarragona i la nostra ciutat. Sobretot la marca turística, perquè s'espera també que hi hagi molts visitants, un turista també diferent al que estem acostumats en tot aquest mes d'agost. Com espera aquest turista també aquesta Vuelta també aquí a Tarragona? La veritat és que, si veieu, els nostres carrers estan plens, no?, de turistes, però com comentaves, són aconteixements que te fan sumar, no?, te fan realment tindre un valor afegit. El turista doncs, se la trobarà i doncs, serà doncs, un afegit, no?, en positiu de la seva experiència a Tarragona, però després també tindrem molt visitant que serà realment doncs, amb motiu de la Vuelta. Visitant doncs, que venen a veure les etapes, però també doncs, els equips esportius i tot doncs, la gent que envolta doncs, aquesta organització. Sobretot també un impacte econòmic per la ciutat, amb molta gent que visitarà els carrers de Tarragona, també visitaran els seus comerços. És important sobretot per l'impacte econòmic de la ciutat d'aquesta temporada d'estiu que ja està acabant també. Sí, i sobretot també és pensant que és entre setmana, no? Doncs el mes d'agost realment és un dels més forts de nivell turisme i també de comerç a Tarragona, però al ser un dimarts doncs, hem estat parlant amb els hotels, amb càmpings, i realment doncs, l'ocupació serà molt alta, superarem el 80% i el que dèiem, doncs, si el cap de setmana és realment a l'agost és quan més gent tenim, doncs podem donar doncs, aquesta força de més en un dia entre setmana. Clar, tot això farà que la gent passegi per Tarragona i hi hagi una promoció doncs, a nivell també de patrimoni, no? Que coneixin la nostra ciutat, doncs, molts d'ells amb l'excusa de la Vuelta doncs, vindran a veure una etapa més i es trobaran la nostra ciutat, però a més doncs, els comerços també ho podran gaudir. Hi haurà doncs, molta gent passejant aquell dia pels nostres carrers i això és el que s'ha d'aprofitar. Tenen xifra d'aproximacions o de què podria suposar aquest impacte de la Vuelta a nivell comercial? Hi ha xifres però són així molt genèriques, això realment podrem fer també la valoració a posteriori, però sí que per exemple l'ocupació a nivell hotelera, em deien des del Patronat de Turisme que esperem doncs, superar aquest 80% que a la millor estem acostumats, però les xifres de comerç l'altre dia doncs, parlàvem al Mercat Central que també doncs, s'ha creat, bueno, és una icona i està ple de turistes, hi ha doncs, molt de seguiment, molta gent doncs, que va visitant, per tant, esperarem potser les dades a posteriori, però si ja doncs, les sensacions eren bones, doncs aquest dia esperem que ho siguin més. Sobretot també una dada important hotelera que vostè comentava són les pernoctacions. També molta gent podrà gaudir de la Vuelta i sobretot també podrà pernoctar a Tarragona, que també això és important, sobretot a nivell econòmic d'impacte de la ciutat. Sí, com dèiem, i reforçant aquest missatge, no? Que a més és entre setmana. Per tant, són aconteixements que nosaltres des de Tarragona rebem i agraïm, no? Doncs tota la tasca que s'ha fet des de les diferents administracions per rebre. Càmpings, ja ens deien, molts d'ells ja estaven plens, però realment, doncs, hotels, que no només serà la gent que visita, sinó també l'organització. Em deien que molts esportistes, a l'acabar, doncs, a finalitzar l'etapa a la nostra ciutat, doncs, ja es quedaran fins al dia següent doncs, a haver de marxar. Doncs, tot això, el que dèiem, suma. I sobretot, el que estem molt orgullosos és la projecció que es farà, les imatges que es tindran, no només a la gent que visita, sinó a nivell televisiu. No? Em deien doncs, que són més de 190 no? Països que visualitza aquesta Vuelta, que també hi ha els periodistes. Després hi ha les típiques imatges, no? Quan s'entrega els premis que doncs, fan un recorregut, unes visites aèries de la nostra ciutat, del nostre patrimoni. Jo crec que és una oportunitat que no havíem de deixar passar i és una oportunitat doncs, que aprofitarem i que ens ajudarà a projectar de manera espectacular la ciutat de Tarragona. S'ha documentat l'eix patrimonial també com un dels pals de paller de Tarragona, però també ho comentarem més amb el conseller d'Esports, el Berni Álvarez, que un dels pals de paller d'aquest equip de govern és el turisme esportiu, no? I en aquest sentit, doncs, ajuntar aquest
aquest turisme esportiu també per crear i generar impacte a la ciutat a nivell econòmic, també ara vostè deia. Com es visualitzarà Tarragona, no? Aquesta marca, potenciar-la en el futur també en aquests, una mica aquests 4 anys de mandat, una mica aquesta volta també ajudarà una mica a potenciar la marca. És que Tarragona té un ventall, Tarragona és de les ciutats més riques per ensenyar i per gaudir-ne. I doncs consideram que el turisme esportiu era molt important, òbviament doncs, per la part esportiva, per els seus valors i el que suposa, però sobretot també és per la gent que envolta doncs, aquestes competicions, no només els esportistes, sinó també les famílies que acompanyen. A més, des del Patronat de Turisme de Tarragona, tenim també una de les promocions, de les darreres promocions, que són les, les ciclos turismes, diguem, les accions que tenim a nivell de que la gent pugui doncs, anar amb la seva bicicleta. Són 4 rutes que sempre combinen això, el que és el turisme, la part natural, de natura, però també el patrimoni. No? Creiem doncs, que Tarragona ha d'explotar, no? Tot en el bon sentit de la paraula, doncs, aquest potencial que té aquesta marca, aquesta barreja que tenim de natura, de patrimoni i del bon caràcter que tenim de la gent, el bon servei, la bona rebuda, per, com dèiem, doncs, que fer-la atractiva. A més, aquests aconteixements, a la millor doncs, vens un dia per visitar la ciutat amb un motiu concret, no? A millor vens realment a visitar la volta, però això si t'aportes una bona experiència, realment pots fer aquest recorregut per la nostra ciutat, això fa que després realment hi tornis, no? O la gent que estarà a casa, no? Veient doncs, aquestes imatges, però no només en televisió, seguiment en xarxes, seguiment en web, doncs, que descobriran molts d'ells doncs, a aquesta ciutat, i el que volem és que sigui una ciutat que sempre diem, hi ha ciutats que has de visitar una vegada a la vida, doncs Tarragona ha de ser una d'elles. I sobretot també més endavant al programa nosaltres en parlarem amb botigues tarragonines que es dediquen precisament a aquesta venda de bicicletes, de ciclomotors també, això també suposa una gran oportunitat per ells perquè que vingui la Vuelta també provoca aquesta una mica febre, no?, pel ciclisme i això també els ajudarà una mica també a potenciar una mica aquesta marca quilòmetre zero i també de fer al final un comerç esportiu que també saluta al final. Sí, com dèiem, el cicloturisme és una de les grans apostes doncs, que hem iniciat també des del Patronat de Turisme, des de l'Ajuntament de Tarragona. Com dèiem, és que tenim uns espais realment inigualables i si pots fer aquesta barreja, no? Doncs aquestes rutes que en el fons doncs, tinguis doncs, la pràctica de l'esport, però a més doncs, puguis barrejar doncs, amb aquesta visita, aquestes visions de monuments, de patrimoni, més tot el tema de natura, doncs això també fa doncs, que realment doncs, potenciem, no?, un altre vessant i com dèiem, que explorem totes perquè Tarragona se mereix doncs, ser coneguda per totes aquestes oportunitats que ofereix. Ja per acabar, senyora Adán, vostè veurà la Vuelta i en aquest sentit, si té ganes també d'algun altre esdeveniment esportiu a nivell estatal, com és el cas de la Vuelta, que podrem seguir també properament a la ciutat. Doncs això també us ho pensarà més el conseller d'Esports, però sí que estem treballant intensament perquè volem que hi hagin aconteixements, òbviament doncs, perquè la gent de tarragonins i tarragonines ho gaudim, però sobretot que projectem la ciutat més enllà. I com dèiem, aquestes doncs, cites esportives són molt importants. Sé que des de la Conselleria d'Esports estan treballant per alguna cita molt important al desembre, no sé si desvetllo massa, però sí que li deixo el meu company, el conseller Berni Álvarez, perquè doncs, s'hi pot avançar. Però refermar que realment el tema de l'esport, no només també pels, com dèiem, realment pels valors que suposa, sinó també per tot el moviment que doncs, comporta i a nivell doncs, famílies o, bueno, i aficionats, no?, a l'esport, doncs, és una molt bona oportunitat que no hem de deixar passar i que Tarragona estarà al peu del canó doncs, per continuar amb aquesta promoció. Amb moltes ganes de seguir la Vuelta. Montse Adán, consellera de Turisme i Comerç de l'Ajuntament de Tarragona, moltíssimes gràcies per atendre'ns i esperem que sigui un gran impacte econòmic per la ciutat. Doncs moltíssimes gràcies a vosaltres.